Ja es veu quan van començar la xarxa LOL. Alumnes i professors treballàvem conjuntament. Hi havia vegades que ens havíem d'ajudar entre nosaltres perquè si se'ns trencava algun fil o se'ns desfeia, fer el mateix. Aquí ja es comença a veure el primer nivell de la xarxa fet. Aquí veiem a nens que també pujaven amb cadires per si eren més baix els nivells. Ficàvem tires de colors als arbres per veure on havia d'anar cada nivell. A vegades, a l'hora de lligar els fils, costava una mica. Depèn de la gent que hi havia al grup, doncs, bueno, si eren 7 persones, per exemple, sortien 6 fils de cada arbre. A mica en mica la xarxa ja s'anava completant. I es començaven a veure els nivells. Les formigues utilitzaven els fils per passar d'una banda a l'altra i transportar les seves coses. Quan ja estava gairebé feta. Bueno, i ara veurem imatges. La xarxa acabada.